Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Doncs l'anticicló que feia dies que teníem a sobre ha començat a disminuir una mica la pressió atmosfèrica, però no prou per canviar el temps de forma clara. I així han continuat amb un temps molt estable, sense precipitacions i alguns intervals de núvols que no han comportat cap complicació. S'han mantingut les temperatures suaus, d'entre 14 i 17 graus de màxima i d'entre 2 i 3 graus les mínimes, més altes que dies enrere i quan ja estem a la meitat de l'hivern. I el cap de setmana continuarem amb aquesta tendència. Força sol, només alguns núvols intermitents que ens deixaran el cel més tapat, sobretot el divendres, menys tapat el dissabte i diumenge ja tindríem moltes més estones de sol. Les pluges continuaran sense apropar-se de forma decidida, així que ja acumulem molts dies de sequera. Si no tenim una primavera plujosa, tindrem problemes al bosc i amb els conreus. Dissabte serà una jornada una mica indecisa, amb el cel enteranyinat, heretat de dies enrere, però ja amb moltes estones de sol i cels clars. No farà tanta calor, com dies enrere tindrem màximes de 13 graus i mínimes de 3. Diumenge serà un dia molt similar, tindrem temperatures un pèl més baixes, 14 de màxima, 2 de mínima, i tindrem moltes més estones de sol. Serà una jornada molt i molt tranquil·la de mitjans d'hivern. La mar estarà força calmada, tindrem onades d'entre 50 i 125 centímetres a la costa i la temperatura de l'aigua serà d'uns 14 graus i el vent serà canviant. A la costa ens arribarà de sud-est a l'interior, més de ponent, en cops de fins a 20 km per hora i tant més al nord com al sud tindrem domini del vent de nord-oest de fins a 40 km per hora. Serà més intens. Durant la setmana vinent mantindrem aquesta mateixa meteorologia del cap de setmana, en domini del sol, amb alguns intervals de núvols, però sense pluges importants a la vista. Les temperatures estaran entre els 14 de màxima i els 3 de mínima. I avui hem tingut de fons aquesta fotografia de David Pujol del Far de Tossa. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@lacebatv.cat. Que passeu un bon cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa, la fibra tossenca, ja és aquí.